en Josep Salvador s'acaba de jubilar després de 50 anys treballant a la Mutu de Terrassa, on ha jugat gairebé tots els papers de l'AUCA, fins i tot el de cap de Medicina de l'Esport. Des del 1999, Josep Salvador és també el metge de la selecció espanyola d'hoquei patins. Tota una vida dedicada a la medicina de l'esport que l'ha fet mereixedor del Terrassenc de l'any d'aquest any, 2014. Comencem el quarto de reixa. Senyor Josep Salvador, què tal, com estem? Hola. Primer de tot, enhorabona per aquest Terrassenc de l'any merescut. Sempre els Terrassencs de l'any sempre diuen, jo no me'l mereixo, però un premi merescut. Com va viure la jornada aquesta de dissabte, la setmana passada, d'aquest lliurament del Terrassenc? Pues, francament, molt bé, molt bé. La sorpresa va ser el ser nominat i arribar a aquest dia, no? Jo la veritat, sí, dius, home, segurament que Terrassa s'ho mereix molta gent, però al final, per la raó que sí, doncs hem arribat aquí i des del punt de vista personal és una gran satisfacció i un luxe. Com va viure la festa aquesta, la proclamació, aquesta lectura de la glossa, llarga lectura de la glossa, que repassa una mica tota la seva trajectòria? Entranyable, perquè realment sí, va fer una glossa que relata la meva vida, la meva trajectòria de mútua i professional. I són 50 anys, que déu-n'hi-do. Sí, molt bé. Ara veurem unes imatges recuperant aquest premi. Sí. Un any en el qual també vostè ha sigut protagonista, també ha rebut es remuntem al gener, per això, sí, el premi de la nit de l'esportista com a la seva dedicació al món de l'esport. Sí, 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 sempre. La història és que, clar, que la medicina de l'esport aquí a Terrassa, doncs, si es coneix una mica és gràcies a aquesta unitat que es va crear a Mutua fa el 91, em sembla recordar, i se'ns coneix una mica a tot arreu, no? I suposo que ve d'aquí, això. Ara veiem aquí justament el moment en què se lliura aquest premi Terrassenc de l'any. Merescut, eh? Dèiem 50 anys a la Mutua de Terrassa, de fet s'acaba de jubilar l'1 d'octubre. Sí. Són 50 anys que de fet poca gent els deu haver viscut. Ara està a cap de Medicina de l'Esport, després en parlarem, sí, però vostè va entrar, evidentment, si s'ha jubilat, sí, 65 anys, va entrar amb 15 anys, 14, 15 anys. Sí, no tenia, no tenia 15 encara, tenia 14. Jo vaig anar a l'escola dels carmelitans, aquí a Terrassa, i vaig acabar el curs i una setmana després estava treballant amb Mutua. Treballant amb Mutua de botones, com a botones. Em van donar un vestit amb galons, com si fes la primera comunió, i bueno, feia els encàrrecs, portar coses aquí, portar coses allà. Sí, papers amunt i avall i recaditos, sí, la feina de botones. Vostè ha acabat sent metge, després ho veurem. En aquells 14 anys, vostè va entrar allà sabent que voldria ser metge? Ja ho tenia de petit o s'hi va anar fent? Sí, jo hi tenia una certa tendència, m'agradava el tema. Però és veritat que als 14 anys, jo quan ara veig a la consulta veig nens de 14 anys, i em comparo i dic que jo, que amb 14 anys ja estava treballant, et sembla que sigui impossible, no? O sigui, que amb 14 anys no tens idea del que seràs. De fet, abans d'arribar a fer medicina vaig fer moltes coses. O sigui, jo a aquella casa he fet una mica de tot. Tots els papers a l'au, allò que dèiem, no? Sí. Per on va passar? Què va fer? Vaig ser botones, com us dic, vaig ser auxiliar administratiu, els dos anys vaig fer unes oposicions per ser auxiliar administratiu. Aquí va ser un pas important perquè després d'aquesta etapa podia optar per la branca sanitària, que és el que vaig triar, o per l'administrativa, perquè la meva vida hauria sigut una altra. Llavors el que vaig fer és el que en el cas seria infermeria, vaig fer ATS. Era una carrera de grau mig en aquell temps, de 3 anys, i vaig començar a treballar d'infermer. I llavors per poder entrar a la universitat vaig fer les proves de majors de 25 anys, perquè jo tenia batxillerat elemental i tenia ATS, però això no em compensava, vull dir que no em servia per entrar a la universitat. En aquella època començar a estudiar més de 25 anys, a més em sembla que vostè ja tenia una filla. Just el mateix any, just el mateix any. Com, suposo que en una època no es feia, això d'estudiar de gran, no sé si es feia molt o sí que es feia. Bueno, clar, és que l'única opció que tenia era aquesta. Jo no podia entrar a la universitat perquè no tenia
el sistema d'ensenyament s'ha canviat, però en aquell moment necessitaves haver fet un grau superior i necessitaves fer el COU per entrar, llavors jo no tenia accés. I com compagina la feina, perquè vostè estava treballant a la Mútua, sí, la feina, la filla, que suposo que també té les seues, té les seves coses, sí, i treballar a la universitat, una carrera que no era, no, la de medicina no és una cosa senzilla. Bueno, va ser una etapa dura, amb molt recolzament per part de la meva dona, sobretot, que si no hauria estat impossible, perquè jo treballava i estudiava i anava a classe quan podia, i tenia una capacitat d'aïllar-me. Jo arribava a casa i estudiava el que podia, i tenia la nena que acabava de néixer, i la tele i el que convingués. Jo hi era, però no hi era. Molts sacrificis, per això? Molt, molt. Desconnectava el món exterior, perquè he de treballar i estudiar. Van ser 6 anys. 6 anys de treballar i estudiar, sí, sí. Vostè s'ha jubilat ara fa poc com a, sí, cap de Medicina de l'Esport, sí, una unitat que es va crear a principis dels 90, i em sembla que vostè, sí, justament va participar en aquesta creació. Com es detecta aquesta necessitat de crear una unitat diferenciada pel món de l'esport? Bueno, té una història. O sigui, jo, quan vaig acabar la medicina, doncs, em vaig apuntar en un curs, ara seria un màster, doncs, un postgrau a Medicina de l'Esport. Però llavors l'especialitat no estava reconeguda a Espanya, com a especialitat pròpia. Perquè la medicina de l'esport anava a barrer. Primer, que ja quasi ni es coneixia, la gent anava al metge quan es lesionava, no? Però tot el que és consell mèdic esportiu no existia, o es feia d'una manera d'estar per casa. Llavors vam fer aquest postgrau, que era un any, a la Universitat de Barcelona, i l'any següent van obrir oficialment 3 escoles professionals per fer l'especialitat. Es va reconèixer l'especialitat. I van fer una escola, una a Barcelona, una a Oviedo i una a Madrid. I els que proveníem d'aquest postgrau, tots vam entrar automàticament a l'escola. I vam fer l'especialitat, que van ser 3 anys. O sigui, som de la primera promoció de l'especialitat de l'època moderna. I allò va donar peu a crear la unitat aquí, a Mútua. L'esportista, suposo que la visita més freqüent és per temes de lesions. De fet, vostè també és traumatòleg. No soc traumatòleg. Què fa l'esport diferent de la resta de la gent, no, la gent normal, de la resta de la població? Què fa l'esport diferent? El tipus de lesions, la recuperació, què fa que necessiti un tractament especial? Perquè, clar, l'esportista ha d'intentar recuperar-se el abans possible i amb les millors condicions possibles. Però, esclar, la vessant de les lesions només és una part. Vull dir, tot el cos de preparació física, d'alimentació, d'això, de malalties, vull dir, el que l'esportista també es posa malalt. És evident que has d'utilitzar les últimes tècniques, les millors, per recuperar abans. I que no perdi, que estigui el màxim de bé com abans de lesionar-se. No és que es facin coses diferents, però a vegades sí que obliga a ser més agressiu, amb tractaments quirúrgics i amb tècniques, no? Des del 99 vostè és el metge de la selecció espanyola d'hoquei patins, sí, amb 6 mundials al darrere, 7, sí, europeus, evidentment, sí, mèrit dels esportistes, sí, però suposem que també per part seva, per ajudar-los, sí, a la millor, una millor, sí, recuperació, millor entrenament. Sí. Com viu vostè, com a metge, sí, les eufòries, alegries i decepcions també de la, sí, de la selecció? Sí. És una persona més de l'equip? Sí, sí, i tant, i tant. Si no estàs integrat a l'equip, no funciona. Els jugadors han de tenir confiança. S'han de tenir en compte que una selecció nacional no és un equip que tinguis tota la temporada, sinó que són, en teoria, el que el seleccionador ha buscat, el milloret de cada casa, i els tens, doncs, uns mesos mentre es prepara un europeu o un mundial, no? I que, evidentment, han de tenir confiança, ha de ser mútua la confiança. Per tant, és importantíssim estar integrat, si no, no funciona. I amb aquests 15 anys vostè, clar, amb la selecció, ha viatjat arreu del món, a Argentina, sí, Estats Units, Suïssa, sí, sí, mil, sí, llocs, sí, més, segurament. Alguna anècdota, algun lloc que vulgui destacar? Algun record especial? Bueno, mira, des del punt de vista de lesions, el més dur va ser Espanya. Perquè vam tenir una final, la final del Campionat del Món, doncs un jugador es va lesionar, es va commocionar, també va tenir una commoció cerebral i bueno, vam estar tota la nit a l'hospital mentre els altres celebraven el triomf, no? Havia ingressat en observació, en proves complementàries, en escàners i en coses, doncs, passant-ho malament. Afortunadament no va passar res,
però bé, aquesta és la més grossa. Les altres són petites. Hi ha alguna personal? Una satisfacció personal? Una satisfacció personal? Totes. És que penso que és l'esport que té més guardons de tots els esports que hi ha a Espanya. El que passa és que se'l reconeix poc, però està ahí. Vull dir que hem estat proposats pel príncep d'Astúries. Aquesta última promoció ens el va guanyar la Marató de Nova York. Parlem d'hoquei patins, però també d'hoquei herba, amb qui també ha treballat, amb l'esport amb el qual també ha treballat, que encara col·labora amb l'Atlètic. Sí. Hi ha alguna diferència entre els dos esports? Evidentment, no amb el tema esportiu, sinó amb el tema lesions, recuperacions. Hi ha alguna diferència, que algun sigui més agressiu que l'altre? Hi ha diferències de diferents tipus. L'hoquei herba encara és amateur. I l'altre, el patins, hi ha professionals, també hi ha amateur, però hi ha gent que hi viu, no? Tenim el Barça, el Liceu, hi ha equips, el Reus, hi ha gent que viu d'això. Amb el hoquei herba no, perquè herba és una altra història. El tipus de lesions, jo diria que són semblants. Potser la bola de hoquei herba és molt més dura, és una pedra, i l'estic és una arma. Però afortunadament són gent molt civilitzada, que es barallen, però sense el pal. Però això podria ser molt perillós. Clar, lesions importants amb el hoquei herba, doncs sí, a veure, les ailes. Han tingut problemes de genolls, han tingut ferides a la cara, al cap, trencaments de mandíbula, hi ha coses, passen coses. L'any 92, amb els Jocs Olímpics de Barcelona, s'acaba de crear aquesta unitat de la medicina i l'esport de Mútua. Sí. Com viu vostè els Jocs, com a professional? Pues, Mútua és Hospital Olímpic i jo sóc cap d'estació de control de dòping a la subseu de Terrassa. Vol dir que vaig veure molt hoquei, però per la tele. Però bé, viure una olimpiada des de dintre és una cosa irrepetible. No té res a veure això, a veure des de fora. Entre mi, o després dels Jocs, o abans, ara no recordo, em sembla que vostè va fer una estada a Cuba. Sí. Per motius professionals. Quina experiència anys, sí. Li dona? Perquè suposo que la sanitat allà deu estar anys llum d'aquí, no? El sistema. Mira, sanitari. Jo quan vaig estar hi va ser una mica l'època aquella de trànsit que Cuba, doncs, la Rússia començava a afluixar, no els ajudava tant. És veritat que Cuba, doncs, era referència a la medicina de l'esport i moltes coses per d'allà en avall, per Sud-amèrica i per països àrabs. Vol dir que molta treballàvem per ells, que molta gent, ministres, gent important, polítics, anaven allà. I per mi el problema i l'avantatge, una és que ells, és un país petit, però que tenien campions del món en moltes disciplines, perquè en definitiva en aquests països els que triomfen i els que volen sortir del país són aquests. I l'altre és l'idioma. Jo soc d'una època que vaig estudiar una mica de francès, l'anglès zero, i per tant, clar, em van donar que està bé que vaig anar 3 mesos a Cuba, a veure què feien i com ho feien. I és una experiència humana molt satisfactòria, perquè vius el dia a dia amb ells. No? Molt diferent, no? Molt diferent. Molt diferent. O sigui, una cosa és anar a l'àrea dòlar de turista, no? I una altra cosa és viure amb ells, no? Viure a l'hospital el dia a dia i molt bé. La veritat és que molt bé. Vostè, a part d'hoquei patins i hoquei herba, també destaca per ser un ferm defensor d'esports minoritaris, com en el cas del corfbol, que passa amb certa presència. Sí. Com viu l'esport? Com el veu? Quin futur li veu? S'ha de protegir més, s'ha de defensar més, s'ha d'exportar més? Aquí a Terrassa, la veritat és que els orígens, jo no ho sé, però sé que hi ha un grup molt actiu que va començar a donar-hi amb el corfbol com a associació catalana. I jo vaig veure l'època en què ells que es va reconèixer com a Federació Catalana. No sé si n'hi ha alguna més, perquè legalment, si espanyola, no pot haver catalana. Però aquesta ho és. I jo vaig viure just aquella època. Era gent molt implicada, que lluitava molt, i que, bueno, aquí es van fer campionats d'Europa i tal. Però és un esport molt desconegut, molt minoritari, però continuen. Jo ara estic més desvinculat, però continuen fent moltes coses. Són gent molt, molt activa. Què es pot fer perquè s'expandeixi aquest esport? Bueno, jo crec que, sí, jo crec que aquests i altres. Jo crec que l'esport de base s'ha de potenciar, però tenim el que tenim i sort n'hi ha que hi ha molts,
molta gent que per afició hi dedica hores i entrenen i fan de monitors i fan coses perquè la situació econòmica és la que és, no? I això fan expenses de sacrificar les hores, famílies i no tots són satisfaccions, també. Que això és xapó per tots els parts de base. Clar, aquí, que, no sé, dius, home, tenim com a important el hockey herba, però sempre, clar, més llicències suposo que devem futbol. Tothom juga a futbol. Futbol, bàsquet, hockey una mica menys, i hockey patins ja menys, no? Però dius el córbol, home, el córbol, clar, potser aquí falta, bueno, promocionar-ho, doncs mitjans, no? Mitjans, donar-hi importància als mitjans, i l'altra cosa és tenir, doncs, no, tenir un pavelló com cal, que jo crec que aquí a Terrassa ens fa falta això. Un pavelló multiuso que pugui fer servir tothom per més coses, no? Per més aconteixements. Perquè tenim Can Jofresa, jo crec que és una mancança de la nostra ciutat, això. De fet, deu ser l'únic esport d'aquí mixte, no? Que juguen nois i nois. Sí. No sé si n'hi ha cap més, però sí. El nom de Josep Salvador també va una mica lligat a la mitja marató de Terrassa, em sembla que també des dels principis que també ha participat en la seva creació, amb 15 anys, 15 edicions, em sembla que són. Que sí, aquesta és la 16, ja, el 18 de gener. La 18 sí. De gener, la 16a. Un món també ple d'èxits, aquesta mitja marató de Terrassa, sí, que va creixent any rere any el nombre de participants. Sí. Com viu aquesta creació de la mitja marató? Per què es detecta la necessitat? Mira, jo, això fa, bueno, fa que jo coneixia el president de l'associació, és en David Otero. En David Otero jo el coneixia, havia tingut com a pacient i com a amic, teníem molt bona relació, i bueno, doncs, van ser tres o quatre, el Quico Carol, tres o quatre persones que pensaven, i Terrassa, per què no? I ens vam reunir un dia, a Viladecavalls, a un bar, i allà vam collar una mica la idea, i d'aquí va sortir. I bueno, doncs, Déu-n'hi-do, ha anat a més, la veritat és que aquestes proves estan molt de moda i cada setmana n'hi ha alguna, no? I bueno, i aquí estem. Vol dir que va ser una... O sigui, no és que no fundés jo, però soc d'aquella colla. Des dels principis, vaja. Soc d'aquella colla, sí. Això va molt lligar-ho, molt bé lligar-ho amb aquesta moda de córrer, que ara tothom corre, tothom s'ha apuntat a córrer, però a vegades potser sense mesura. Veus sí, que hi ha gent que cada dia he fet avui 3 segons menys, i una superació contínua d'una voluntat de superació, sí. Això és perillós? Això és perillós. Jo ho he criticat, això, en algun article, i és perillós. La gent es gasta 200 euros en unes sabatilles, no diré marca, i no va al metge. I la gent, i clar, s'apunten, paguen una quota, i els donen un xip i un dorsal i a córrer. I això és perillós. Ni tothom està preparat per córrer, ni tothom està preparat per fer un sobreesforç. Jo crec que, de fet, això està a punt d'arribar, però s'està discutint a instàncies polítiques, doncs, demanar un certificat mèdic, una revisió mèdica, que almenys, preventivament, algunes coses podríem evitar. Clar, aquí es barregen interessos, perquè si no tothom està federat, està per córrer, evident. I l'altra cosa és que, clar, molta gent llavors això farà que no s'apunti. I tampoc no ens enganyem, hi ha moltes curses d'aquestes, no dic la nostra, però hi ha moltes curses d'aquestes que no deixen de ser un negoci, mou molts diners, això. I si mires el calendari, com que està de moda, doncs cada setmana n'hi ha més d'una, la gent ha de triar. L'altra cosa és que és un esport que enganxa. O sigui, és l'esport que més ha crescut en els últims 5 anys, aquí a Catalunya. Perquè, clar, si tu no fas res i comences a córrer, al cap de 2-3 mesos et trobes millor, millores. Això és un avantatge. L'altre avantatge és que no cal ser soci de cap club, no cal pagar la quota, surts a l'hora que vols, el recorregut que vols, que té moltes avantatges. I com que progresses i et trobes bé, doncs aquí el següent pas és comprar-se un crono i, no, i lluitar contra el crono i contra tu mateix. I aquí és on està una mica, no sé, cadascú explica els seus límits. I això, com, evidentment, el Consell ho posa, que és a cadascú vigili, sí, però com es pot controlar, com es pot, clar, des de les institucions, des de les entitats que organitzen la mitja marató, vostè com bueno, això... Hi ha països que demanen, per persones quines faves, has de portar un certificat mèdic. I un certificat mèdic, doncs, bueno, que amb uns requisits, t'han de fer una prova d'esforç, ara, actualment, aquí no hi ha res. La gent corre, i punto. Jo crec que és obligar més lleig,
però aconsellable 100%. Tornem, si li sembla, a la Mútua de Terrassa. Sí. 50 anys treballant-hi allà. Vostè va entrar-hi, no sé si arribava al 100 treballadors, la Mútua, i ara no tinc el càlcul, però en deuen haver potser més de 2.000. Sí. Tenim 4 minuts. L'evolució de la Mútua en aquests 50 anys, bueno, com l'ha viscut? Quins episodis destaca? Jo he viscut, es va fundar l'any 2000, però és quasi bé la meitat de la vida de la Mútua. Clar, érem 150, i ara no sé si sobrepassa els 3.000, totes les empreses del grup. Clar, potser l'aconteixement més gran va ser la construcció de la torre, no? Perquè quan vaig entrar hi havia dos edificis baixets, doncs allò sí que va ser una revolució, una ampliació brutal, no? Un canvi brutal. Ara sembla que hi ha projectes també de futur que van en aquesta línia, fer-ho molt més gran, però sí. Clar, resumir 50 anys és complicat. Ha passat de tots colors. Hem canviat de directors, de gerents, de caps de servei, de munt d'avall, d'obres interminables, inacabables. Aquella casa sempre està en moviment, és un organisme viu. Vostè s'ha jubilat ara fa un parell de mesos, després d'una època una mica complicada, de decepcions, de retallades, d'expedients de regulació, etc. Això l'ha fet marxar de l'empresa pública amb cert regust agradós? Bueno, potser és veritat que les últimes èpoques no estan les millors per aquestes coses, no? Era impensable que la sanitat diguessin aquestes retallades i que baixessin el sou i aquestes coses. Però no, el meu objectiu era fer 65 anys i fer 50 anys a la Mútua, que crec que és l'únic. Fins ara no ha arribat ningú. A partir d'aquí, jo podria haver seguit ara un any o dos més, però vaig pensar que ja n'hi ha prou. I com que tinc altres coses i vaig fent, doncs bé, aniré fent. Ara ens comentava aquesta obra, aquesta ampliació que s'ha de fer, d'aquesta passarel·la per sota el pont de l'Avinguda Saquart, aquest edifici nou a tocar de la nova estació de Vallparadís, criticada aquesta obra. S'entén que per una banda hi hagi aquestes retallades, aquestes dificultats, aquest expedient, i per l'altra hi hagi aquesta inversió? Bueno, home, el personal ho comenta, clar. És una inversió molt gran i per altra part han retallat, no? Però això són decisions empresarials. Jo sé, jo d'això no hi entenc. Alguna anècdota que vulgui recordar d'aquests 50 anys, algun episodi concret? Suposo que estaríem un programa més, no? Sí, sempre, des del punt de vista professional, a la meva feina sempre et sembla que ho has vist tot i no és veritat. Sempre hi ha coses noves. També és clar, la feina de metge és dinàmica, has d'estar al dia, no pots quedar-te enrere. Has d'anar amb tècniques i tot el que ve, no? I has de participar en congressos i viatjar i conèixer coses, conèixer món. I això et manté actiu. Jo crec que he tingut un altre avantatge, és que com que vaig acabar la carrera més tard, doncs tampoc m'he cremat tant, per dir-ho d'alguna manera. Vol dir que encara em queda corda. Ara sí que anirem acabant. Vostè considera que la seva vida ha tingut sort? No ha estat sort, ha estat sobretot sacrifici, ha estat una combinació de les dues coses? Jo crec que combinació de les dues coses, sí. Jo crec que la sort sola no ve. També pots tenir mala sort, eh? Doncs això, poder estudiar la carrera, treure-la en 6 anys, fer les dues especialitats, no em puc queixar. La vida m'ha vingut de cara, no em puc queixar. Vostè s'ha jubilat ara de la sanitat pública, però continua fent altres activitats. També està l'Atlètic, el Club Natació Terrassa, la selecció espanyola d'hoquei patins. Fins quan tot això? Mira, la selecció, comencem al final, la selecció, com l'últim campionat, sempre dic, bueno, ja n'hi ha prou, no? Però bueno, ja n'hi ha prou, però torno a apuntar. És veritat que ara, quan va venir el nou seleccionador, jo vaig oferir el càrrec, no? Perquè això és un càrrec que és digital, no? Però segueixo, de moment segueixo. No sé, l'any que ve és a França, el Mundial, doncs de moment la meta és aquesta. A l'Atlètic, doncs també estic a darrere, però això no em complica massa les coses. A més, és que això, ara m'he quedat amb la feina que realment m'agrada. Ara m'ho passo bé, vaig més relaxat, tinc més temps, i fins avui, gràcies a Déu, estic molt bé. De fet, però sou metge, no deixa mai de ser metge, no pel moment que es jubili, un metge sempre és un metge. No, però jo no m'imagino, trobant-te bé, evidentment, si la salut et respecta, m'imagino llevar-me i dir, avui què faig? Tinc que fer la meva feina, mentre es pugui.
jo crec que encara puc ajudar algú. Sí. Molt bé, doncs, senyor Josep Salvador, ja haurem d'acabar. Ens ha passat el temps. Pues com enhorabona una altra vegada per aquest Premi del Tercer Any. Seguirem la seva evolució. Gràcies. Aviam si és veritat que deixa la selecció o allargarà, em sembla, que hi ha un europeu, no? Un mundial. Un mundial, hi havia un mundial. Europeu ha estat a Castanya Alcobendas. Molt bé, doncs el anirem seguint. Gràcies, enhorabona pel Terrassenc de l'any, per la nit de l'esportista també, i fins ben aviat. Doncs gràcies a vosaltres. I a vosaltres, doncs ens retrobem la setmana vinent, encara a poc per Nadal, encara. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.